A veure, per què es troba necessària la consulta via directa? Home, necessària perquè és el primer pas per després fer un pas definitiu. És a dir, la consulta és una cosa, a veure, és una consulta no vinculant, que si voleu tirar aigua al vi, doncs és no vinculant. Però si voleu tenir vi del bo, és el primer pas cap a la independència del nostre país, de Catalunya, clar. Per què considera necessària la independència? Necessària? No, perquè no es pot viure així. Catalunya està ofegada des del punt de vista econòmic. Sí, vaja, i la conferència s'ha explicat molt clar fa un moment que Catalunya no pot, l'estan afogant progressivament. Per exemple, està pagant un producte interior brut del 10%. Alemanya, després de la reunificació, paguen el 4% i és un dels més alts de tot el món, de tot el món civilitzat. Els alemanys estan a punt de la revolta civil, per dir-ho en paraules molt grosses, perquè el 4% quasi bé no el poden tolerar. Catalunya està pagant el 10%. I és una cosa, vaja, em sembla que els números només canten. I si vols te diré a la traducció amb números això. Vol dir que cada persona de Catalunya està pagant cada any 3.000 euros que li volen de la seva butxaca. Són 2.800, em sembla, això, quasi bé 3.000. Vol dir una família de 4 membres, 12.000 euros l'any que li desapareixen. Vol dir, i això són els números que ens han donat la gent de l'Altiplà Castellà. Han dit que aquests eren els números. Si ells han dit això, imagina't quins deuen ser. Jo no estic ben segur si són aquests. Però com que no en sé d'economia, me'ls he de creure. Per tant, creient amb els ells, aquests números volen dir que 60 milions d'euros cada dia desapareixen de Catalunya. Si tu t'has d'imaginar que un tren marxa a l'estació de Sants cada dia cap a Madrid amb un furgó blindat amb 60 milions d'euros i no torna. 60 milions d'euros tu pots fer un hospital cada dia a Catalunya. No. Tu pots fer 15 escoles diàries. Ara els estudiants de Catalunya estan en barracons. Tu pots fer que els estudiants universitaris de Catalunya rebin el que han de rebre, perquè la resta de l'Estado espanyol reben el 14% de beques i aquí em sembla que és el 7 o el 8%. Tu pots fer que els hospitals tinguin millor qualitat. Tu pots fer que la terminal de l'aeroport, per exemple, la T1, que amb tanta pompa varen venir de l'Estado espanyol a dir que ens havien afavorat amb els seus diners per fer-la aviat i poder-la fer, la T1, es pot pagar en 21 dies del robatori que ens fan els espanyols. Jo penso que això són números suficients com per demanar l'autonomia, res d'autonomia i res d'estafuts. Estafuts, que és una contracció d'estafa i estatut. Entens? És independència, es necessita una independència. Per què? Perquè els espanyols no ens volen. Si no ens volen, no cal que ens hi posem incòmodes, no cal que ens maregem, no cal que diguem que farem un encaix, que és impossible i s'ha demostrat durant els últims 30 anys segur. Per la vostra edat, els vostres últims anys, només que llegiu els diaris, veureu que és impossible encaixar amb una gent que no ens volen. Si no ens volen, perquè dos s'avinguin, hi ha d'haver dos han de voler avenir-se. Si hi ha una part que no vol avenir-se, no ens hi vindrem. I, en fi, és que em sembla que amb els números ja n'hi ha prou. I creu que en xerrades com la d'avui es mou la gent? En xerrades com la d'avui, la majoria de gent que ve ja més o menys està convençuda. Potser n'hi ha algun que és una mica escèptic i acaba de, per exemple, m'acaben de dir que una persona d'aquí s'acaba d'afiliar, etc., a una determinada agrupació perquè fins ara no hi havia pensat i tal. Però, no hi havia pensat, però ha dit on t'he de firmar. Bueno, i és molt. I és molt. Si hem conquistat una persona que tingui clar que el diumenge que ve, si és d'aquí, ha de poder dir sí, jo penso que és un gran fet. No sé si t'he dit prou els números. Sí,